Jo m'he anat de vacances a Londres i no m'he enterat, tio. No para de ploure. I si no para de ploure, nosaltres no parem de córrer. No parem, joder. Dia 26, corrent 1 quilòmetre més cada dia per recatafons contra el càncer. Portem 325 quilòmetres. Queden 171. En menys d'una setmana ja ens els hem baixat. Easy popi. Avui volia anar per la muntanya, però amb la que ha caigut prefereixo no empangar-me, saps? Anem a jugar a 2 veritats i una mentida. Començo jo. Avui m'estic tirant molts pets mentre corro. He cagat 2 cops abans de sortir. I 3, m'estic tornant a cagar heavy. Ala, comenta quina creus que és. I deixa les teves que demà potser hi juguem. Ni vent, ni pluja, ni hòsties, res ens para. Avui hi ha algú per allà dalt que està una mica enfadat, Joder, nen. Quilòmetre 15, portava molt bon ritme, però se m'està començant a pujar el bessó. Així que estirem una mica i ara li damos canya. Mira qui m'he trobat avui. Aquests sí que no paren. Som en punts, tu. Avui 25, nosaltres 26, els guanyem. Bueno, fem un parell de voltes. Aquests ja no sé quantes porten, 50, 60, 70. Una animalada. I cap a casa. De recompensa, un torronet. I fins demà. Ui!